Aviam, us parlaré també del Renosan. El Renosan és un producte que nosaltres el vam enfocar en general al ronyó, però que també treballa sobre el que poden ser les pròstates, perquè al final el ronyó, funcionant correctament, el nostre sistema urinari no baixa carregat, no provoca tanta irritació, és a dir, fa que hi hagi una fluïdesa molt més sana en general. Després, aquest producte ens treballa tot el que pot ser inflamació del ronyó, on ens el regeixen les pors. El ronyó és la por a avançar, la por a les coses, als canvis, la por en general. I el ronyó també és un òrgan molt important perquè és on emmagatzemem el qui, que el qui és l'energia del nostre cos. Quan el qui desapareix, caput, ja no hi som. Després, conservar un ronyó sa, la nostra energia vital sempre està amb més capacitat de respondre. Aquest producte també es fa amb tractaments de 3 mesos. Tant serveix per treure pedres del ronyó, també serveix per tema de lo que és desinflamar, netejar tot el que són les sorretes, etc. Porta el cranberry per desinflamar i treure tot el que seria la irritació que pot tenir el ronyó perquè funcionalitzi bé. Clau porta una cosa que és el sauce, que el sauce és un supercirculatori que vindria a ser el de quan es treu l'aspirina, bàsicament, és dir, el salze, el salze comú, i el que fa això és oxigenar el ronyó per donar-li potencialitat a l'hora de drenar-se, de desinflamar-se i de curar-se. És un producte molt bo a nivell de tot això. Què treballa el ronyó també? Els àcids úrics. Quan tenim úric, vidres al peu, que tenim el peu amb sensació de vidrets, etc., el que fa això és evitar que els úrics puguin anar més. És a dir, que és important cuidar el ronyó, per lo que he dit, per no fer caput abans d'hora.